Alacant acapararà esta nit totes les mirades de la indústria musical valenciana. El seu teatre principal acull la gala dels Premis Carles Santos i vostès també poden preparar la cadira perquè esta casa el retransmetrà en directe després de l'informatiu. Benvingudes i benvinguts a la 5a gala dels Premis Carles Santos de la música valenciana. Nervis entre els nominats a hores d'ara fins que se'ls doni esta benvinguda i comencen a repartir els premis de la música valenciana. L'alegria de retrobar-se amb els companys en esta professió nòmada està ja assegurada. Ara cal saber qui tornarà a casa carregat amb un o més Carles Santos. Qui més paperetes tenen són Johnny B. Zero, que arriben a Alacant amb 3 nominacions, entre elles la de millor vídeo. Una categoria en la qual també està este desig de les xiques de Marala, que tenen 2 nominacions enguany, les mateixes que Esther o l'actor secundari que es veuran les cares com a millors propostes de disc de pop. I 2 també ha sumat ja la música d'arrel de Pep Jimeno Botifarra. Ja les duen al vagó. Qui no patirà la butaca serà el Premi d'Honor d'enguany, que ja es coneix. A Nacho Mañó ya l'esperen en l'escenari. Al final, si alguna conclusión ha llegado, es que el público reconoce cuando algo está hecho con amor. Entonces, trato de ponerle amor a mi trabajo y las cosas que van viniendo, hacerlas con toda la intensidad. Una festa que posa en valor l'altíssima qualitat de la música en valencià, a la qual vostès poden estar en primera fila. La cita és a les 10 en Apunt.